m'agrada la pintura molt lliure, que no tingui lligams, que no estigui encorsetada, i la veritat és que és una miqueta el reflexe del que jo porto dintre, no? O sigui, em deixo anar i el que em surt pues, és el que faig. M'agraden bastant les marines i m'agrada bastant el cel en qualsevol hora del dia, per això treballo bastant al cel. Estic aquí a la Casa València, ens van invitar perquè féssim aquesta exposició. En principi tenien que ser bastantes més persones, al final només va quedar el Ricardo i jo, però bueno, hem intentat que quedés el millor possible i omplir una miqueta aquesta sala, que era bastant difícil perquè degut a tants balcons i la construcció de la sala és una miqueta complicat de muntar aquesta exposició aquí. Però bueno, al final creiem que estem bastant satisfets de com ha quedat. Una vocació compartida con el trabajo en la arquitectura y en la docencia, pero bueno, desde muy joven, desde prácticamente los 15, los 17 años, una pintura amable y un recinto y una recepción en Casa València muy amable y muy cortés. O sea que yo creo que ambos estamos muy contentos, sí, estamos satisfechos. En una muestra pues así, rápida, ¿verdad? De Salón de Otoño. Sí, l'entrada de la tardor, una mica, bueno, una tardor una mica retrasada, sí. Però bueno. És una miqueta per on jo estic anant, no? Sí, que m'agrada molt el tractament de la taca. I llavors, o sigui, ara estic treballant textures, estic barrejant colors, estic treballant materials, i llavors, vull dir, a través de la taca, logro formes i logro coses, no? Llavors, o sigui, això que hi ha aquí és una miqueta un avanç, perquè pel mes de novembre tinc una altra exposició a Taradell, llavors és una miqueta un avanç del que jo presentaré en la pròxima exposició de Taradell.